Dedicarem aquest quart programa d'aprenentatge a fer un moviment orbital d'una sèrie de planetes, gràcies a les possibilitats que ens ofereix l'espai 3D. Importarem el material que farem servir, un seguit d'imatges JPG. Una d'aquestes imatges, l'anomenada REF, ens servirà de referència per fer l'exercici. La resta d'imatges són mapes desplegats dels diferents planetes que posarem. Si visualitzem aquests JPG per l'ordre en què els posarem, com ens indica la referència de la seva ubicació al sistema solar, veurem que són arxius de diferents mides i que en el cas de Júpiter i Neptú disposem de dues imatges a diferència de la resta. Per últim, trobem una imatge JPG d'unes estrelles que utilitzarem al final de l'exercici de fons de la composició. Com ja va sent habitual, a continuació crearem una nova composició. Recordeu que tenim el desplegable Ajuste Predeterminado, una sèrie de presets que ens poden ajudar a emplenar automàticament els paràmetres de la nova composició, donat el cas. Com que en aquest exercici també farem servir la resolució Full HD, podem seleccionar el preset HDTV 1080-25. Automàticament ens posarà l'amplada i alçada corresponent a aquest preset, 1920x1080 píxels. El nombre 1080 del nom es refereix a l'alçada, píxels quadrats i 25 imatges per segon, com també indica el nom. Per altra banda, mantindrem els 10 segons de durada i el color negre com a fons de la composició. A continuació li canviarem el nom a la composició principal, fent clic dret a sobre de composició 1 a la finestra Proyecto i seleccionant Canviar nombre. Li posarem Planetes o qualsevol altre nom que ens vagi bé per tal d'identificar-lo amb la composició principal. El motiu és perquè preveiem que haurem de fer alguna precomposició i ens anirà bé per no fer-nos un embolic. El primer planeta amb el que treballarem serà Mercuri, el més proper al Sol. Ens servirà per establir uns paràmetres que repetirem en els demés planetes. Situarem la imatge JPG Mercuri al timeline i li aplicarem l'efecte que vàrem veure en el programa d'aprenentatge anterior, CC Sphere, el desplegable Efecto Perspectiva. Li deixarem el radi en 200, a dintre de Light li posarem 45 graus a la direcció de la llum, o sigui, el paràmetre Light Direction, i a dins de Shading li donarem 0,5 a Roughness i 0 a Metal. Aquests seran els paràmetres que repetirem en tots els planetes com a punt de partida de la nostra feina. I no cal dir que podeu deixar els paràmetres com més us agradi. A continuació, també li aplicarem una animació del paràmetre de rotació en l'eix de Y, per tal que doni una volta sencera al llarg dels 10 segons que dura la composició. Per aconseguir-ho, li activarem el cronòmetre d'aquest paràmetre situats al primer fotograma i amb un valor de 0 graus. Després ens situarem en el fotograma final i li canviarem el nombre que hi ha al costat esquerre dels graus, on ara apareix 0 per, i li posarem 1 per. Amb això li estem dient que del primer fotograma a l'últim ha de donar una volta sencera i tornar a quedar-se en 0 graus, però després d'haver donat tota una volta. Farem una previsualització per comprovar que l'animació és del nostre gust. Podreu observar que el moviment de rotació és gairebé constant al reproduir-ho repetides vegades, tret d'una petita aturada on es repeteixen els paràmetres de 0 graus al primer i l'últim fotograma. Acte seguit, farem el mateix a la resta de planetes, desplaçant-los prèviament una mica per poder anar veient els progressos i que no ens deixem alguna cosa per fer, ja que sempre ens crea l'esfera al centre de la pantalla. En el cas de Júpiter ens trobem amb dues imatges, així que, una vegada tenim les dues imatges a la composició, les precomposarem per després poder treballar més còmodament. Farem clic dret a sobre de les dues capes, al timeline, i seleccionarem Precomponer. Aquesta precomposició l'anomenarem Júpiter. I una vegada creada, la seleccionarem fent doble clic per tal d'entrar dins. Una de les dues capes que tenim, la imatge en blanc i negre, en realitat correspon al mapa desplegat de Ganímedes, el satèl·lit més gran de Júpiter, però nosaltres l'utilitzarem com si es tractés d'una massa atmosfèrica del propi planeta. Situarem aquesta capa dalt de tot, desplaçant la capa principal a sota i li canviarem el mode de fusió a aclarar, en lloc de normal, per donar-li aquest aspecte atmosfèric. A continuació, seleccionarem les dues capes i fent clic dret a sobre de les imatges, les ajustarem a l'ample de la composició via Transformar, Ajustar a Ancho de Composición,
Fixeu-vos que han quedat dues franges negres a dalt i a baix, ja que la proporció de les imatges és diferent a la de la composició. Una vegada haguem tornat a la composició principal Planetes, li aplicarem aquesta precomposició Júpiter l'efecte CC Sphere, el desplegable Efecto Perspectiva. Podem observar que aquelles dues franges negres es tradueixen en dos forats, a dalt i a baix del planeta, ja que la imatge no omplia totalment l'alçada de la composició. Per solucionar-ho, tornem a la precomposició Júpiter i li modificarem l'alçada a través dels paràmetres d'ajustes de la composició, fins que no quedi gens de marge negre. Si no és important mantenir la proporció original del JPG, també ho podem solucionar fent ajustar a composició a les dues imatges, i no només l'amplada. De nou a la composició principal, li aplicarem també a l'efecte d'esfera de la precomposició els mateixos paràmetres de llum, shading i animació que els demés planetes. Seguirem fent el mateix a la resta de planetes i en Neptú farem també una precomposició, igual que amb Júpiter. Una vegada tinguem tots els planetes amb els ajustos bàsics i haguem comprovat que no ens hem deixat res amb una previsualització, anirem mirant contínuament la referència per veure la relació real de tamanys entre ells. Els hi aplicarem una lleugera diferència a la nostra composició, modificant els radis de les esferes, sense ser del tot fidels a la realitat, ja que hi ha diferències molt acusades. Després de fer la comprovació de rigor amb una nova previsualització, els donarem propietats 3D a totes les capes, seleccionant els cubs al timeline. Canviarem la vista a vista personalitzada 1 i crearem una càmera a capa nuevo càmera. Li deixarem els paràmetres per defecte a la càmera. I observarem que disposem, en realitat, d'uns planetes plans i disposats per l'amplada del quadre, a la mateixa distància de càmera, o sigui, a la mateixa distància de Z, ja que han estat generats en un espai 2D. Tornem a la vista càmera activa i podreu comprovar que degut a que estan tots en el mateix punt de Z i són plans, es mesclen entre ells. Anirem a la vista tipus 2 vistes per veure l'escena també des de dalt, ja que el que ara farem és disposar els 8 planetes formant un cercle pla, més o menys concèntric. A la vista superior, la que hi ha a l'esquerra de la finestra principal, podem veure una línia horitzontal, que és el pla on estan disposats ara mateix els planetes. A la dreta veiem la vista de la càmera o càmera activa. Primer de tot, tornarem a posar tots els planetes al centre, posant els paràmetres de posició de l'eix de X en 960, que és la meitat de 1920, la resolució total de l'ample del quadre.
Una vegada tenim tots els planetes al centre de la imatge, on es tapen els uns als altres, els disposarem en cercle modificant els paràmetres de posició de Z i O de X, gràcies a la vista superior. Amb la vista personalitzada U, podem acabar d'afinar la disposició dels planetes. I a continuació farem una previsualització de comprovació. Per donar-li els planetes al moviment orbital, haurem de crear un objeto null, a capa nuevo objeto null, al que li donarem propietats 3D i li crearem el moviment a través d'una rotació en l'eix de Y. Li activarem un fotograma clau al primer fotograma i a l'últim li posarem també U par, perquè doni una volta sencera. Acte seguit, l'assignarem com a primari de totes les capes dels planetes. Ara els planetes ja tenen el moviment orbital, que agafen de l'objeto null, o sigui, una rotació en l'eix de Y centrat a l'escena. Però ja hem vist que l'efecte d'esferització no és una esferització real, no tenim esferes, i quan giren, veiem que són planes. Per això, After Effects té una funció que podrem utilitzar en aquest cas. Es tracta de l'orientació automàtica. Amb totes les capes dels planetes seleccionades, anirem a Capa, Transformar, Orientació automàtica. I se'ns obrirà una finestra on li seleccionarem Orientar hacia la càmera. Automàticament, al fer Acceptar, podeu veure que tots els planetes giren mirant a la càmera i així ho seguiran fent en qualsevol moment de l'animació. Farem una previsualització del que tenim fet fins al moment. Com ja es va comentar al darrer programa d'aprenentatge, hi ha diverses opcions per generar un fons estrellat. En aquella ocasió vàrem fer servir un efecte anomenat CC Starburst i en aquest exercici farem servir una fotografia. Una altra opció seria combinar els dos procediments. Podeu observar a través de la vista personalitzada que si no li donem propietats 3D a aquesta imatge, sempre la tindrem al fons de la composició,
al darrere dels elements, independentment de la profunditat que ens marqui l'espai 3D. Per contra, aquesta imatge de fons no pot participar de les accions en 3D que hem aplicat als altres elements. Així que li donarem, també, propietats 3D activant el cub als definidors de capa al timeline. Automàticament, la imatge estrellada se situa, per defecte, al centre de la composició en profunditat. Activem la vista personalitzada per veure-ho millor. Aquesta és la raó perquè els planetes desapareixen d'aquest punt cap enrere, ja que el JPG estrellat els oculta. Si movem aquest fons cap enrere, modificant el paràmetre de Z, observarem que reapareixen els planetes que abans estaven tapats. Intentarem que quedi el més ajustat a l'ample del quadre possible, per tal d'allunyar-lo al màxim. A continuació li podem animar la càmera, fent que s'apropi els planetes, i ara també al fons, al llarg de l'animació. Farem una nova previsualització per veure el resultat dels canvis. Per acabar, podem fer tots els ajustos que ens sembli. Seleccionarem Mart per ajustar-li els nivells, per tal que s'assemblin una mica més als de la resta. Per tal d'identificar una capa de manera ràpida, li podem desactivar la visualització, el símbol de l'ull al timeline, i ens desapareixerà. Ens assegurarem que es tracta de Mart i li aplicarem un efecte de correcció de color niveles, modificant el blanc d'entrada. Igualment, si desactivem momentàniament el símbol FX a qualsevol efecte aplicat, podrem veure la capa sense influència de l'efecte. Aquesta opció va molt bé per apreciar el canvi que li estiguem efectuant. Podríem, fins i tot, canviar el sentit de rotació dels planetes, ja que el resultat canvia considerablement. Li canviarem el sentit de rotació a l'objecte nul per veure si el resultat és millor. Li canviarem el paràmetre de rotació en l'eix de Y i en lloc d'úper li posarem menys úper. Així donaran igualment una volta sencera, però rotaran d'esquerra a dreta en lloc de dreta a esquerra. Podem veure que el nou sentit global de rotació anul·la la rotació particular de cada planeta i ara sembla que estiguin estàtics, sense girar. Ens quedarem amb aquesta versió, però podríem tornar a l'antiga si ens convenç més. Quan la composició estigui al nostre gust, l'afegirem, com sempre, a la cua de processament. Recordeu que la barra regla de tiempo a sobre dels clips del timeline marca quina porció volem, no només per visualitzar, sinó també processar. Espero que us sigui d'utilitat. Fins al proper. Salut.